En aquest vídeo marxo de Barcelona fins a Girona per fer part del traçat del carrilet Girona-Sant Feliu de Guíxols de la Companyia del Ferrocarril de Girona, que va funcionar entre 1892 i 1969. Avui és la via verda del carrilet número 2, una de les més populars a Catalunya. Un tren que encara perdura a la memòria col·lectiva i que va ser únic en molts sentits, fet que el va acabar condemnant al seu tancament després d'una llarga decadència. Avui agafo tren i bicicleta i marxo fins a Girona. Comencem! La ruta comença a l'estació de Clot-Aragó. Agafaré un tren de la línia R11 que va fins a Cerver com a regional en una unitat 447 amb seients còmodes o fins a Portbou com a media distància de Renfe semidirecta en una unitat 449. Vull començar la ruta relativament d'hora. Avui és el primer dia d'una onada de calor d'agost i a Girona trobaré temperatures de fins a 35 graus. Però Rodalies Renfe ha decidit que no. El tren de la R11 de les 9:25 cap a Cerver ha estat cancel·lat sense més explicació. Durant prop de 40 minuts no circula cap tren de la R2 direcció nord. No va ser fins a les 10:30 que vaig poder agafar el mitja distància fins a Girona. Almenys vaig en un tren molt més còmode. El bitllet d'anada i tornada fins a Girona en regional costa 17,25 euros i el temps de viatge va des de 1 hora 20 amb el mitja distància semidirecta i 1 hora 40 minuts amb el regional que s'atura a totes les estacions. I ara vull aprofitar per demanar-te que m'ajudis a arribar a 10.000 seguidors. Si és el primer cop que arribes a aquest canal, subscriu-te, fes clic a m'agrada i deixa el teu comentari. Hem d'aconseguir que aquest canal arribi a més i més gent. Moltes gràcies per avançat i seguim amb el viatge. L'estació de Girona és una de les poques del nostre país que està construïda sobre viaducte amb 4 vies en una disposició poc habitual. En sentit Barcelona hi ha 2 vies d'ample ibèric, i en sentit frontera francesa hi ha una via d'ample mixt, ibèric i estàndard en tercer rail, a més d'una via d'ample estàndard. I al costat de l'estació d'Adif de Girona tenim el punt d'inici de la ruta en bicicleta, l'estació del carrilet Girona-Olot, una estació petita però molt ben conservada i que avui és un centre de joventut. El retard del tren m'ha fet arribar quasi a migdia i la calor és forta, així que començo. La ruta en bicicleta dins de Girona no té pèrdua. El carril va paral·lel a les vies de tren fins que hem de girar a l'esquerra per l'avinguda d'Olot i el carrer d'Emili Grahit. Després de 2 quilòmetres aproximadament, passem una rotonda i trobarem el desviament al costat esquerre per accedir a la ruta. El traçat de la via verda és pràcticament el mateix que feia l'antic tren Girona-Sant Feliu i tant aquesta via verda com la del carrilet d'Olot surten del mateix punt. Originalment, el carrilet de Girona tenia el seu origen a l'altra banda de l'actual estació d'Adif, a la plaça d'Espanya. El lloc on estava l'edifici de passatgers avui és un solar. A la dècada dels 50 del segle XX, les vies es van portar fins a l'estació del carrilet d'Olot amb la intenció de connectar les dues línies, però no era tan senzill. Hi ha algunes recomanacions per fer aquesta ruta. 1. Comprova que la bicicleta té les rodes ben inflades, la cadena és en bon estat i lubricada i que portes llum blanca al davant i vermella a darrere per si es fa fosc. Tot i que és una via molt plana amb un desnivell mínim, porta aigua de sobres. Tens diferents zones de descans amb ombra, bars i restaurants a tota la ruta. I tercera, aquesta és una via interurbana on el casc no només és recomanable, sinó obligatori. El 1888, Joan Casas i Eric Eritz van obtenir la llicència per explotar la línia de Sant Feliu-Girona i un any més tard es va fundar la Companyia Anònima del Ferrocarril Sant Feliu de Guíxols a Gerona. Els empresaris del Suro van finançar l'obra perquè veien el tren com a necessari per expandir-se, però també van poder comprar participacions als ciutadans dels pobles per on passava la línia, un cas bastant excepcional a Espanya. Aquesta era una línia d'utilitat pública i prioritària, però sorprenentment no va rebre cap subvenció de l'Estat per la seva construcció. I aquí van començar les males decisions i els problemes per fer-la viable. La línia entre Girona i Sant Feliu de Guíxols va tenir molts problemes per arribar a ser viable. Els problemes estaven en diversos factors. El primer era l'ample de via, 750 mil·límetres. A finals del segle XIX i ja a principis del segle XX, les companyies que volien fer trens de via estreta apostaven per l'ample mètric. El segon és el traçat.
El 36% del traçat entre Girona i Sant Feliu de Guíxols estava fet en corba, el que feia que els trens circulessin molt lents. La velocitat mitjana d'aquest tren era de 28 km per hora, molt baixa fins i tot per una locomotora de vapor. I aquí tenim el tercer inconvenient. Com que les vies eren a mida, el material estava fet a mida i cap empresa podia crear de manera estandarditzada trens per a aquesta línia, renovar el material era molt car. Al 1942, quan la línia compleix 50 anys, locomotores, cotxes de passatgers i vagons de mercaderies havien quedat completament obsolets. El material es trobava en molt mal estat i el Ministeri de Foment va anunciar la primera de diverses subvencions extraordinàries per reflotar aquesta companyia. Al 1954 es va executar la primera fase de la integració de la línia del Carrilet d'Olot amb la línia del Carrilet de Sant Feliu de Guíxols. La línia es va portar fins a l'estació del Carrilet i allà els passatgers podien fer un canvi de tren més senzill. Es va voler també eixamplar la via dels 750 mil·límetres al metre, però el 1957 la Diputació de Girona va atorgar la primera de les concessions d'autobús entre Girona i Sant Feliu de Guíxols. El temps de viatge va passar de les 2 hores del tren a poc més d'1 hora en autobús, un mitjà que es veia molt més modern i molt més fiable que l'obsolet tren fins a Sant Feliu. Al 1964, el Ministeri de Foment va anunciar que la subvenció d'aquell any seria l'última de les subvencions extraordinàries per reflotar la companyia. Poc després, la companyia va entrar en fallida i el 1966 es va integrar en FEBE. El 1968, FEBE va decidir tancar la línia, un tancament que es faria efectiu l'abril de 1969. Amb la bicicleta arribo fins a Cassà de la Selva, on trobem l'estació de segona categoria de la línia, que avui és una escola. I decideixo acabar aquí la ruta perquè la calor és molt forta com per arribar a Llagostera. Els veïns de la zona mai van perdre l'esperança de que el tren tornés, però les vies es van aixecar molt aviat, el que va impossibilitar utilitzar-les en el futur. Hi havia pressa per oblidar aquest tren, però mai es va oblidar del tot. Conservem totes les estacions convertides en edificis d'altres usos com escoles. Alguns trams de via s'han conservat i es poden veure al traçat. I el fet que alguns propietaris fossin veïns de la zona va fer que el material quedés protegit al dipòsit de Sant Feliu de Guíxols. Fins avui han arribat 7 locomotores en molt bon estat, repartides al llarg de tota la via verda, però els cotxes de passatgers no van córrer la mateixa sort perquè eren de fusta. I arribo a Girona 5 minuts abans que surti el meu tren cap a Barcelona. Torno de nou amb el mitja distància en una comodíssima unitat 449 que en només 1 hora i 20 minuts em deixa a Barcelona al Clot. Només em queda agrair-te la teva atenció i demanar-te que em diguis si t'ha agradat aquest viatge en tren i bicicleta per la via verda d'una antiga línia de tren. Prenc nota dels vostres comentaris per futurs vídeos i si no ho has fet ja, fes clic a m'agrada, subscriu-te i ajuda'm a arribar a 10.000 seguidors a final d'aquest any. I sense més, ens veiem en el proper tren.